Avui farem rellom de porc amb salsa de pomes. Necessitem rellom de porc, pomes, vi de cuinar, sal, oli, pebre, llet o nata de cuinar i herbes al gust. Eliminem les pells dels dos relloms si cal i els salpebrem. Pelem les pomes i les tallem a daus. Posem oli en una paella i afegim 2 minuts una branqueta de romaní. Eliminar el romaní i daurar bé la carn per tots costats, a foc viu. Afegir el vi i deixar evaporar, uns 4 minuts. Afegir les pomes a la cassola i donar-hi unes voltes. Coure tapat de 20 a 30 minuts a foc suau, girant de tant en tant. Punxar per comprovar la cocció, depèn de la mida de la carn. Separem els lloms i triturem el suc i les pomes amb la nata. La salsa queda gustosa i una mica dolça. Rectificarem de sal i pebre si convé. Tallem el llom a rodanxes primes o mitjanes i servim amb la salsa. Ja em direu si us agrada aquesta recepta. Fins aviat!